concurs a la màgia de les matemàtiques amb Andrea. Anem amb el segon problema, el problema 2. El primer apartat ens pregunta si aquesta recta és lineal o afí i per què. És afí perquè, com vaig dir en el primer problema, les funcions afí no passen pel punt d'origen, és a dir, el punt 0, 0. I aquesta recta no passa per aquest punt, per tant, és afí. Ara, el segon apartat. Ens demana que calculem la seva equació. Primer, hem de veure els punts per on passa la recta, que són els punts 0, 6 i 6, 0. Bé, ara el primer pas és calcular el pendent. Ja vaig dir la fórmula en l'anterior vídeo, que és increment de i, que és igual a i sub 2 menys i sub 1, partit increment de x, que és igual a x sub 2 menys x sub 1. Ara només hem de substituir els números. 0 menys 6 és igual a menys 6, i 6 menys 0 és igual a 6. Per tant, el pendent és menys 6 partit 6, que és igual a menys 1. Però encara no hem acabat. Mirem aquesta equació. La M és el pendent i la N l'ordenada d'origen. I ara és el que tenim que averiguar. Per tant, ara substituïm els números una altra vegada. Per exemple, agafem aquest punt i fiquem els números segons aquesta funció. 0 és igual a menys 1 per 6, més n. 0 és igual a menys 6, més n. 0 més 6 és igual a n, perquè despegem. I per últim, n és igual a 6. Per tant, l'equació ens queda així. I és igual a menys 1x més 6, que és el mateix que i igual a menys x més 6. I ja hem acabat.